Benvinguts a Presentant Impresentables, una secció d'històries en minúscula. Presentem avui el capítol 96. Comencem. Ens trobem el 14 d'octubre de 1786 a Kessel, actual Alemanya. Ha nascut un nen d'una relació extramatrimonial entre Rosa Dorothea Ritter i el Kaiser Guillem I de Prússia. Tot i ser un fill, diguem-ne, bastard, el seu pare biològic en va reconèixer la paternitat. Als 15 anys, alentat pel seu pare, va entrar a l'exèrcit, però no a l'exèrcit de Prússia, sinó a l'exèrcit de l'Imperi Austríac. El noiet tenia un caràcter molt violent, fet que li va ocasionar bastants arrestos per la seva insubordinació. No obstant, amb el temps va anar adquirint experiència en el combat. Va participar en les guerres napoleòniques i va ser ferit el 1809 a la batalla de Bèrgam. Es diu que era un soldat i més tard un oficial amb grans dots de líder. A la fi de les guerres napoleòniques, el 1815, va comportar un nou dibuix de les fronteres. Un dels guanyadors va ser l'Imperi Austríac, el qual va prendre possessió, entre d'altres, de la regió de la Lombardia i del Vèneto. Aquestes regions, de cultura italiana, volien ser italianes. Itàlia no existia com a concepte, però no era cap nació. La península itàlica estava formada pels regnes de Nàpols, d'Etrúria, el comtat de la Toscana, els estats pontificis i el regne de les dues Sicílies. Ens situem l'any 1848. Aquest és un any de revolucions. Venim d'anys d'escassedat en les collites, que han estat desastroses. El poble passa gana. A més, ha començat en alguns països més que en altres la revolució industrial. Karl Marx ha publicat el Manifest Comunista. Algunes regions sense estat volen deixar de ser subjugades a hiperimperis. Parlem, per exemple, de la Lombardia i del Vèneto, com hem dit abans, i parlem també de Polònia, d'Hongria i d'altres. El poble ja no vol monarques absoluts. La sobirania ha de ser coostentada pel monarca, però també pel poble. Un a un, els estats pateixen revolucions. A França, el rei absolut Carles X serà deposat. El rei de Sardenya, Carlo Alberto, otorgarà l'Estatut Albertí. I l'Imperi d'Àustria, format per diverses comunitats amb cultures molt diferents, com l'austríaca, la hongaresa i la comunitat italiana i els bàltics, també esclata. L'emperador d'Àustria, Ferran I, envia tropes a la Lombardia, i entre les quals hi ha un jove arxiduc de 17 anys anomenat Francesc Josep. La cosa acaba bé pels interessos d'Àustria. Els italians són derrotats. Certs generals austríacs, com Radetzky, varen ser aclamats sobretot pels nobles. De fet, ja que parlem de Radetzky, cal dir que Johann Strauss pare li va dedicar la marxa Radetzky, que encara avui és coneguda. No obstant el triomf sobre la part italiana, a la resta de l'Imperi Austríac es segueixen les insurreccions. Finalment, pressionat per diversos integrants de la cort, especialment per la mare del jove arxiduc, Francesc Josep, esposa del germà de l'emperador, fa que aquest cedeixi el poder al jove Francesc Josep. Ens trobem el 2 de setembre de 1848 al Palau de Hofburg. En una cerimònia íntima es troba l'emperador Ferran I d'Àustria i el seu nebot de 18 anys, Francesc Josep, i poques persones més. Francesc Josep s'agenolla davant de l'emperador i aquest li diu que el beneeix. També li diu: Sigues bo i humil, Déu et protegirà. Aquest és un moment molt feliç per a mi. Acaba de traspassar els poders de l'imperi al seu nebot, el qual, des d'ara, és l'emperador de l'Imperi Austríac. Quan va prendre possessió, va prendre el seu nom íntegre, Francesc Josep I. Evocava per un costat el seu avi Francesc II, el darrer emperador del Sacre Imperi Romano-Germànic, i Josep, que va evocar el seu tiet-avi, l'emperador Josep II, que va ser considerat també un reformador progressista. Semblava que vents nous recorrerien Àustria. Un noi de 18 anys. Se suposa que tindria la ment més oberta, més raonable. Segur que Francesc Josep I imprimiria un aire nou. Sí, demà m'afaitaràs. Francesc Josep I es va mostrar més radical i intransigent que el seu antecessor. Ell era ara l'emperador. Constitució? Un cop va ser reconegut per un metge, i aquest li va dir que estava molt bé de salut, que tenia una constitució molt forta. El marrec emperador li va contestar: No sé què significa aquesta paraula i no la vull tornar a sentir. La recepta del nou emperador per combatre les revolucions va ser enviar tropes i més tropes allà on es produïssin revoltes. El nostre protagonista va ser enviat com a cap militar a Brescia, a la Lombardia. Allà, un cop va haver aplastat la revolta, va ordenar una repressió ferotge, execucions públiques. Dones que havien donat suport a revoltats
desigualtats, assotades o rapades al zero, violacions, tortures. Es va guanyar al Nostromo l'apel·latiu de la hiena de Brescia. En vista de l'èxit contingut pel Nostromo, el juliol de 1849 va ser enviat a pacificar la revolta hongaresa. Els hongaresos, que en temps de Ferran I havien aconseguit amb molta dificultat una molt tímida autonomia i una Constitució, varen veure com eren novament subjectats per la força. Ja ho va dir el nou emperador. Constitució? No sé què significa aquesta paraula i no la vull tornar a sentir. El Nostromo va repetir el mateix patró de Brescia, execucions, tortures, rapades al zero, etc. Se li va suggerir que, sent el màxim representant de l'emperador a Hongria i tenint a Hongria sota la seva bota, seria bo que es mostrés compassiu. I aquest va contestar: Sí, és una bona idea, però això serà després de penjar-ne uns quants. A Hongria va rebre el sobrenom de el Tigre dels Habsburg. Un cop aixafada la revolta, la antiga, per dir-ho així, autonomia hongaresa va ser abolida. Es varen crear 5 províncies i el Nostromo va ser nomenat governador militar general d'Hongria. Va imposar una disciplina de ferro, aplicant penes severíssimes, tot i que no va durar gaire en el càrrec, ja que molt aviat el seu caràcter violent el va enfrontar amb el seu superior, el ministre de la guerra, renunciant al seu càrrec al 1850. Va iniciar llavors un periple per tota Europa, visitant diverses ciutats. No obstant, la reputació de brutalitat del nostre protagonista ja era coneguda arreu, i allà on anava era rebut amb hostilitat. A Brussel·les va escapar de ser linxat per la multitud, i a Londres va ser atacat per uns carreters a la cerveseria Barclay & Perkins, que li varen llançar fems i fang, perseguint-lo pel carrer Borough High Street, al crit de «Mori el carnisser austríac!». El revolucionari italià Giuseppe Garibaldi, el 1864, va visitar el lloc per donar les gràcies als anglesos per l'exquisit tracte brindat al carnisser austríac, erigint-se una placa al lloc on es va produir la persecució, una placa commemorativa que encara es conserva. L'escriptor anglès G.K. Chesterton va descriure posteriorment el succés en el seu llibre Els delictes d'Anglaterra, aparegut el 1918 i que glossava de la manera següent. Quan un general austríac que havia apallissat i fet assassinar a dones a les regions conquerides d'Hongria i italianes va aparèixer pels carrers de Londres, uns vulgars carreters varen actuar amb una actitud quixotesca de Sir Lancelot. Ell havia pagat a les dones com els carreters el varen pagar a ell. Es varen considerar a si mateixos com a venjadors de dames en dificultats, trencant una fusta ensangonada sobre la seva esquena. La figura del nostre protagonista va estar associada ja per sempre a la brutalitat. Així, el 1862, durant la Guerra Civil Americana, el general de la Unió Benjamin Butler, que havia ocupat Nova Orleans a Louisiana, va ordenar que les dones de Nova Orleans fossin tractades com a prostitutes. El general confederat B.P.T. Beauregard va dir que el general Butler era el bon Hainaut del nord. El nostre protagonista va morir el 14 de març de 1853 als 66 anys, d'una insuficiència cardíaca, i està enterrat al cementiri de Sant Leonard a Graz, a Àustria. I fins aquí el capítol d'avui. Vull agrair al meu amic Àlex, que ha posat veu al nostre protagonista, i al meu amic Marc, que ha posat veu a l'emperador Francesc Josep. Dit això, ens acomiadem fins al proper presentable. Adéu-siau!